Segons la Confederació Espanyola d'Associacions de Familiars de Persones amb Alzheimer i altres demències, a Espanya hi ha 1.200.000 persones afectades per la malaltia de l'Alzheimer i 4 milions i mig de persones estan involucrades en la seva cura i el seu suport. A Reus, l'Associació d'Alzheimer de Reus i Baix Camp s'encarrega de donar suport a aquestes persones i a les seves famílies a través de serveis de cura i programes de suport. Ara han rebut per part de la Generalitat de Catalunya l'assignació de les primeres places públiques a la demarcació que van dirigides a un centre especialitzat en trastorns neurocognitius. Es tracta d'una fita significativa i històrica que els permetrà expandir els seus serveis i garantir que més famílies tinguin accés a aquesta atenció personalitzada. Això no només augmenta la sensibilitat i la conscienciació, sinó també fa que la comunitat s'uneixi per donar suport a totes les persones afectades. La cura d'aquestes persones és un dels desafiaments que tenim que afrontar tots plegats. Quan tenim ja l'expertesa al territori i tenim un grup de persones que fa 25 anys que us dediqueu a aquest tema, en qui millor donar-li les places per a les persones que ho necessiten que amb aquesta entitat, amb aquesta associació? Perquè ja hi ha el recorregut fet, ja hi ha aquests 25 anys d'història. Ja se sap com s'ha de treballar, s'estan introduint millores referents. Paral·lelament a aquestes places, el govern català també els ha concedit una subvenció de més de 200.000 euros. Entre les partides hi ha 83.000 euros destinats al Centre Terapèutic d'Atenció Diurna, 40.000 euros al Servei d'Informació d'Orientació i Assessorament o 54.000 euros a l'atenció integral i especialitzada per a persones amb deteriorament cognitiu lleuger i fases inicials.